tots a l'acte solemne d'exaltació de les Falleres Majors de Tavernes de la Valldigna per a l'any 2012. No camina sola pel món faller. Per això, la Federació de Falles ha nomenat a 6 xiquetes per a formar part de l'acord d'honor infantil i 6 falleres que formaran l'acord d'honor major, dignes acompanyants de les Falleres Majors de Tavernes 2012, amb les quals compartiran i gaudiran de cada moment. Les xiquetes que formaran part de l'acord d'honor de la Fallera Major Infantil són Paula, Solanes i Andrés. Andrea, Carbó i Grau. Paula, Pellicer i Pons. Andrea, Campos i Nebranet. Anaïs, Clement i Cansuara. Andrea, Fernández i Escribuela.
presentem a les falleres que formaran part de l'acord d'honor de la Fallera Major de Tavernes 2012. Isabel, Jimeno y Sancho. Laura, Almiñana y Palomares. Sara, Tur y Penedès. Bea, Boig y Perelló. Estel, Magraner y Enrique. Reyes, Linares y Serra. Com en cada exaltació d'una fallera major, es produeixen una gran barreja de sentiments i emocions. És per això que ha arribat el moment esperat per a tots, moment de donar pas a l'exaltació de les dues falleres que tindran l'honor de representar a les falles de Tavernes de la Valldigna per a l'any 2012. Chiqueta, Sheila Romero Chaveli y señora Verónica Martínez y Giné, que vendrán acompañadas pel señor alcalde president de Tavernes de la Valldigna y president nat de la Federació de Falles, en Jordi Juan Lloguer, y pel president Joan Cantus i Eguís. Fallera Major de Tavernes de la Valldigna, any 2012, Verónica Martínez i Giné.
Poble de Tavernes, bona nit a tots. Avui és el dia més esperat per a nosaltres. És el dia de la nostra exaltació. Sols fa uns mesos es van dirigir a vosaltres i cada una va contar a tot el poble de Tavernes el que sentia en un dia tan important. Però avui estem les dues juntes per expressar-vos els nostres sentiments. Aquell mateix dia, el dia de la proclamació, el nostre somni va començar a fer-se realitat, ja que a partir d'aquest moment van començar a representar el món faller de Tavernes amb la visita d'algunes localitats veïnes a les quals donem les gràcies per haver assistit a la nostra exaltació. Esperem que totes les juntes locals hagin arribat sense cap dificultat, perquè a vegades a nosaltres també se'ns feia difícil trobar el camí. Veritat, papà? Parlant de juntes locals, voldríem fer menció a la Federació de Falles de Tavernes, a la qual estem molt agraïdes, perquè en tan poc de temps que fa que es coneixem, hem format una gran família. Les persones que la formen part d'aquesta federació treballen molt per a que tot isca de la millor manera possible. Joan, la primera vegada que vas eixir de Fallet per la passarel·la, en aquella presentació de la Falla Cambro, anaves als meus braços. I ara és tu el que m'acompanyarà durant tot el meu regnat. I sé que no podia tindre millor companyia que a tu, el meu cosí. Juan Blanc, jo vull agrair-te que sempre estigues tan pendent de mi. No ens coneixíem, però en el poc de temps que ens hem conegut, crec que sempre seràs una persona molt especial per a mi. Així com especial són les persones que formen la Falla Portal, a què jo pertany des de fa molts anys i a la qual enguany deixaré un poc de costat, però que sàpiguen que l'any que ve tornaré amb la mateixa il·lusió amb què porte aquest càrrec. No puc oblidar-me d'aquesta comissió que m'ha vist néixer. Estic parlant de la Falla Cambro. En l'any 88 ja vaig ser fallera major infantil. En l'any 2000, fallera major. Per això, tots els que em conegueu sabíeu què significava per a mi ser fallera major de Tavernes. Enguany, no oblidaré a ningú des que la formeu, la meva falla, però tindré el cor un poc partit. Sí, Vero, igual que no oblidarem cadascuna de les comissions falleres que formen el món faller del nostre poble. Portal, Cambro, Via, Dula, Passeig i Prado. Segur que cadascun dels fallers que formen part d'aquestes 6 comissions treballaran de la millor manera possible per a fer-nos passar un any que sempre estarà en la nostra memòria. D'aquestes comissions, així la meva acord d'honor. Pablo Pellicer, Andrea Carbó, Paula Solanes, Andrea Hernández, Anaís i Andrea Campos. Sempre estaré acompanyada per totes elles. Jo també tinc molt bona companyia. Isa, Reyes, Bea, Sara, Laura i Esther. Elles són unes persones molt importants per a mi. Sou la meva acord d'honor. Fallers i falleres de Tavernes. Molt bona nit i que visquen les falles.
Bon vesprà, senyores i senyors. Moltes gràcies per la seva presència en l'acte d'exaltació dels dos feires majors de Tavernes. Més que res, voldria donar les gràcies tant a l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, a l'alcalde Benifairó, a tota la corporació municipal, als cossos de protecció, tant protecció civil, policia local, com Guàrdia Civil, per haver assistit, igual que Creu Roja, a les associacions de festers, festers de Divina Aurora i els Santíssims de la Sang, a totes les 6 comissions falleres i als membres d'aquesta Federació de Falles, que jo crec que sense ells no s'hauria pogut realitzar res d'això. També... Mireu, Sheila, enguany nosaltres som les feires majors de Tavernes del 2012. Què dir-vos? Les paraules jo crec que ara en aquests moments no m'ixen. Més que res jo crec que parlen els fets. Com en qualsevol presentació que hem anat de fora, sempre trobem tots bons records. Juan Frampac així, Juan Frampac allà, és així, és allà, Blas tira a la dreta, no, és a l'esquerra. En fi, són moments que sempre tindrem en el record.